La Junta Central Fallera de València va anunciar ahir a última hora de la vesprada els premis dels monuments infantils, que enguany han deixat 7 palets repartits en 6 comissions de Mislata. Els jurats de cadascuna de les seccions en les quals participaven les falles infantils de Mislata van anar passant al llarg de la jornada d'ahir per a valorar la qualitat artística, l'enginy i la gràcia de cada monument, en son compte el regidor de festes, Toni Arenas, que ahir va seguir a peu de carrer la visita dels jurats. Las fallas infantiles ya están todas en la calle. En estos momentos está pasando el jurado de Junta Central Fallera y esperamos pues que muchas de las fallas de Mislata pues puedan obtener premio cada una en su categoría y la verdad que ha ido todo con total normalidad. La major alegria se l'emportaren els infantils de Doctor Marañón Mestre Palau, que es van proclamar vencedors de la seva secció, la novena. El monument de l'artista Ángel Navarro, que porta per títol Mislata té història, és un any més la millor falla infantil de la ciutat. L'any passat, la comissió i el mateix artista faller van aconseguir també el primer premi de la secció vuitena. Els Premis Infantils d'enguany han otorgat un altre primer premi a Mislata, la falla Leliana Cid, enquadrada en la secció 14. El monument de Manuel Martínez, que portava per lema unes copes de més, va aconseguir també un segon premi d'Enginy i Gràcia. Un tercer premi de la secció 11 ha aconseguit enguany la falla infantil d'Antonio Molle Gregorio Gea, obra de Bernardo Estela, i un cinquè en la secció 13 ha aconseguit el monument de Quint Pizarro. Les altres dues comissions que figuren en la llista de premiats són Felipe Weiber Mare Ràfols, amb un segon premi d'Enginy i Gràcia de la secció 16, i la plaça de la Moreria, el tercer premi també d'Enginy i Gràcia en la mateixa secció. Avui arriba el torn de les falles grans i durant tot el cap de setmana el món faller viurà els dies més intensos de l'any. Y durante estos días, pues nada, solemos visitar pues todas las comisiones, acompañarles pues en todos los actos que nos invitan y que podemos, y estamos con ellos pues para pasar estos días que para todos los milatinos pues son días de fiesta, de tradiciones y al fin y al cabo son días que a todos nos hacen felices.